La primera marxa pels drets socials al Vallès Oriental compta amb tres itineraris diferents que enllestiran el seu recorregut a Granollers. Els tres camins surten des de Caldes, Mollet i Llinars del Vallès i tots es trobaran a la capital vallesana. A Cardedeu, el punt de trobada pel proper 31 de maig serà el centre d'atenció primària. Així ho han anunciat durant l'acte de presentació de la marxa. Des d'allà caminaran duent a terme diferents accions fins al mural independentista, coincidint amb la seva repintada. Allà es trobaran amb els caminants de Llinars del Vallès per seguir fent marxa fins a Granollers. Aquesta jornada de lluita ha nascut des de la unió de diferents entitats i col·lectius que reivindiquen una millora dels drets socials davant un context poc favorable. Davant de la pèrdua de drets, no, en aquesta situació de crisi i d'un capitalisme cada cop més agressiu, doncs, en àmbits com poden ser el treball, com poden ser l'habitatge, com poden ser el dret de les dones, com pot ser inclús el dret a decidir, la sanitat, l'educació. La marxa pretén donar visibilitat a totes les reivindicacions que es fan des del Vallès Oriental de forma conjunta.